Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, diputada. Comparteixo la vostra diagnosi. Em sembla que és oportuna i és absolutament imprescindible en aquesta setmana on a través de programes de televisió, de parlaments, estem adonant-nos realment d'aquesta situació greu que vosaltres heu posat sobre el manifest i que també la diputada Albiach ho ha fet. Per nosaltres, parlant d'igualtat de gènere, vol dir també la igualtat i el país d'oportunitats per aquest país que és el que volem. I per tant, en aquest punt nosaltres no farem ni un pas enrere. Insisteixo, estem parlant d'un problema estructural de la nostra societat, d'una societat patriarcal que hem de canviar, i avui justament la consellera d'Agricultura feia també esment d'un punt de la igualtat del que suposa en el món rural, per exemple, aquesta igualtat. No em repetiré amb les dues lleis que abans li he expressat, però sí que voldria potser em donar l'oportunitat de tractar amb una mica més de concreció els altres accions que des de la Generalitat i altres departaments s'està tirant a terme en aquest punt. Insisteixo, torno a repetir, el programa de les dones del món rural i marítim, el programa de dones i esport, el pla director de cooperació al desenvolupament 2015-2018 per un país compromès amb la igualtat de gènere i els drets humans dintre del que és l'agenda 2030, el pla d'igualtat d'oportunitats d'homes i dones de l'administració també, el pla de foment de la participació de les dones en el món de les tecnologies de la informació i la comunicació, el pla de la igualtat de gènere en el sistema educatiu que pretén aconseguir que l'acció educativa al centre estigui basat en els principis de coeducació i d'igualtat d'oportunitats. Destinem 10 milions des de l'Institut Català de les Dones a aquestes polítiques també, que em sembla que és important, però insisteixo en la transversalitat de les polítiques de gènere del departament, des del Departament de Cultura, de Justícia, des de tots els departaments, així com també Cultura és un eix transversal, també les polítiques de gènere ho són. I voldria també sobre el tema de la bretxa salarial, si em permeten, doncs també fer o explicar-los algunes de les dades que durant el 2018 s'han fet. S'han revisat i avaluat un total de 69 plans d'igualtat. D'aquests s'han certificat i publicat al registre de plans d'igualtat del departament 58 nous plans que han repercutit en gairebé més de 56.000 treballadors i treballadores. Amb els plans inscrits el 2018, el nombre total de plans que consten al registre ascendeix a 147 amb afectació directa a 94.000 persones. No n'hi ha prou. No n'hi ha prou, però necessitem el compromís de tots per combatre aquest problema.